a mi m'agrada molt pintar mandales. Llavors em va vindre una idea al cap que vaig pensar que podíem fer un mandala amb fruita. Per començar l'activitat, els nens primer passen per l'aigüera a rentar-se les mans amb sabó. Un cop s'ha acabat amb la higiene, doncs es distribueixen a la taula i cadascun d'ells s'encarrega una miqueteta, uns de pelar la fruita, els altres s'encarreguen de tallar-la i uns altres s'encarreguen, en aquest cas, d'obrir el iogurt, remenar-lo i ficar-lo al plat. Hem agafat iogurt natural, l'hem remenat perquè queda més líquid i després hem anat posant la fruita. A partir d'aquí, el primer que fan és posar la base del plat, escampen el iogurt i just al centre li col·loquen un trosset de kiwi. El kiwi l'hem ficat com a base de la maduixa i després hem ficat plàtan com a base dels aràndanos. Van distribuint les fruites que tenen al seu abast i d'aquesta manera fan la composició del mandala saludable. M'agrada la fruita! Està clar que aquest tipus d'activitat són activitats molt motivadores per als alumnes, ja que no estan acostumats a treballar d'aquesta manera a les aules, tan manipulatiu i més aviat amb aliments. Ha sigut una experiència molt divertida perquè també m'agrada la fruita i m'agrada molt fer mandales. És una manera original de treballar en equip. Ens agrada molt i com que ens agrada tant la fruita, hem viscut aquesta experiència.